Televisió de Cardedeu i la Colla Gegantera van ser les dues entitats cardedeuenques representants del Concert per la Llibertat. La tele de Cardedeu ha vingut avui aquí al concert del Camp Nou, com va fer fa 32 anys, en el primer concert per la independència, que era aquest del Som una nació, que hi havia el Tall, Lluís Llach, Marina Rossell, La Trinca, i que va ser l'única televisió que va poder gravar aquell primer concert de l'any 81. 32 anys després n'hem editat un DVD amb imatges, doncs això, que no havíem vist la llum d'aquell concert, i ens ha semblat molt adequat venir aquí al Concert per la Llibertat, això, 32 anys després, a vendre aquest record d'aquell primer concert que només tenim nosaltres i que ha passat tant de temps guardat en un cas. Els de Cardedeu van ser els únics gegants de Catalunya que van ser-hi presents. Hem estat convidats per la gent de la mostra d'entitats, per Òmnium. Hem vingut a fer una cercavila, portem dues hores aquí voltant com bojos, amb una calor immensa i amb una gentada increïble, la gent amb molta trempera, molta gana de país, molta gana de gresca, i avui farem història, avui farem història. En Ramon Berenguer IV i la Peronela d'Aragó van ballar a la fira i també davant del mateix escenari del concert. A les pantalles gegants es van projectar les imatges que va gravar Radio Televisió Cardedeu en aquest mateix Camp Nou, però el 1981.